creiem que les polítiques públiques de l'Estat espanyol i Catalunya s'han de concentrar en tres accions per contribuir a l'assoliment dels objectius del mil·lenni. Augmentar el pes de l'ajuda al desenvolupament en els pressupostos, redefinir-ne l'estructura i la gestió i alinear el finançament de projectes amb les recomanacions de cadascun dels grups de treball del projecte del mil·lenni. L'ajuda espanyola s'hauria de gestionar a través de l'Agència Espanyola de Cooperació Internacional i no des dels diferents ministeris per evitar la fragmentació del finançament. Els crèdits del Fons d'Ajuda al Desenvolupament, els crèdits FAT, tracten d'obrir els mercats internacionals a les empreses espanyoles i contribuir al desenvolupament dels països receptors. Aquestes ajudes no fan més que obligar els països en vies de desenvolupament a adquirir béns i serveis d'empreses espanyoles per retornar els diners concedits. Les organitzacions internacionals han de vetllar pels interessos dels països en vies de desenvolupament, especialment en el camp de l'accés als medicaments, i complir els objectius als que es van comprometent. Per tal de millorar les polítiques de salut, els governs del sud han de gestionar adequadament les dades obtingudes dels centres sanitaris, i cal també que motivin el personal sanitari local que coneix la problemàtica del seu país i promoure que intervinguin en zones rurals, on la seva tasca és essencial. Les ONG per al desenvolupament haurien de destinar més fons a projectes de cooperació al desenvolupament i a sensibilització. La indústria farmacèutica ha d'encaminar-se cap a l'objectiu 8, establint vincles amb el sector públic per augmentar el pes de la recerca i desenvolupament de malalties tropicals. Per a millorar l'accés als medicaments essencials, hauria d'aplicar preus més baixos als països en vies de desenvolupament. El compromís ferm amb el finançament del desenvolupament ha suposat un increment dels pressupostos destinats a la cooperació i a la solidaritat internacionals, però encara falta molt camí per fer. En menor o major grau, tots contribuïm indirectament a la perpetuació de les desigualtats globals amb els nostres estils de vida, quan preferim la indiferència i optem pel silenci, en lloc d'exigir als nostres representants polítics el compliment dels seus compromisos. La societat catalana pot ser un exemple per a l'Estat espanyol. La seva implicació és essencial per fer possible que es cooperi més i millor. Farmacèutics Mundi i Medicus Mundi Catalunya, engeguem la campanya La salut en el mil·lenni, una assignatura pendent. Adhereix-te a la campanya i signa el manifest. Visita la web. Des de Farmacèutics Mundi i Medicus Mundi Catalunya tenim el convenciment que la societat civil pot contribuir a construir un món més just i saludable, impulsant l'acompliment dels objectius del mil·lenni en matèria de salut. No es tracta només d'un tema de medicina clínica, sinó també d'una millor distribució dels recursos i d'una qüestió de voluntat política de canviar la situació. Ajuda'ns a fer-ho possible!